Hola, estic fent l'enèsima prova de vídeo. A veure si amb aquest enfocament, amb aquesta il·luminació i amb aquesta distància de càmera, la imatge surt prou clara, se sent prou bé i el croma resulta prou acceptable. Sí, ja sé, això és una merda de vídeo, però al cap i a la fi és un vídeo. I a veure si així, d'aquesta manera, la setmana que ve, puc gravar el segon episodi de Més que ovnis amb Xavier Soler. Bona nit, bona sort.